Nosaltres som Students for Liberty, que som una associació en favor de les llibertats tant en l'àmbit civil com econòmic i primer de tot agrair-vos la vostra presència i passo a descriure com serà aquest debat. Primer de tot farem una presentació dels ponents i després cadascú farà una exposició de les seves idees. Seguidament tractarem dos blocs i al final tindrem uns torns de paraula. Els temes que tractarem en aquesta conferència van sobre l'eficiència i l'efectivitat en el sistema sanitari i el futur d'aquest sistema i la relació entre el sector públic i privat. Passem a les presentacions. Primer de tot el senyor Guillem López Casasnovas, que és catedràtic d'aquesta casa i conseller del Banc d'Espanya, entre altres coses. Després tenim el senyor Joan Guix, que és secretari de Sanitat Pública de la Generalitat, i després el senyor Toni Barberà, que és membre de l'Associació Fontineus i de Marea Blanca, i a més metge. I molt bé. Moltes gràcies i passem a les exposicions dels nostres ponents. Començarà el senyor Casasnovas. Moltes gràcies. Com veiem el tema, llavors per mi el més fàcil és remuntar-lo en el que són les seves arrels més acadèmiques. Té a veure la interfàs aquesta entre el públic i privat i en funció de com ho definim això trobarem, en el meu entendre, els termes justos del debat. Tècnicament, privatitzar un servei públic, d'acord amb el teorema de Ronchi-Stiglitz, que espero que algú li soni almenys, el que implica és trencar el pool d'assegurament de manera que algú pugui optar per no contribuir en el pool general i buscar-se l'assegurament sanitari pel seu compte. L'obligatorietat de l'assegurament és el que marca el caràcter públic. Tot el que siguin alternatives d'opting out d'estar fora d'aquest pool d'assegurament estaríem parlant tècnicament de privatització. I això és una cosa que puc demostrar en un teorema. Aquí a Beijing és normatiu, és teòric, no depèn de l'opinió que tingui cadascú de vosaltres o els que estiguin més en el món de l'economia. La contaminació ve respecte del que és la part teòrica, normativa, per als components que són positius, ideològics, de cadascú pensa el que pensa com a ciutadà, la interpretació del que és l'interès col·lectiu. I aquí hi ha moltes confusions, perquè darrere paraules tan amb un pou de coneixement tan important com és l'interès social o l'opció col·lectiva, clar, cadascú interpreta el que vol. Poso 3 exemples per no citar-me. Nicolás Barr, que és un expert en economia del benestar, sempre diu alerta que quan parlen d'interès social es sol confondre els treballadors de l'estat de benestar amb el benestar dels treballadors de l'estat, una conclusió típica corporativa. Beatriz González, que és la presidenta de la Societat Espanyola de Salut Pública i Administració Sanitària, una economista d'econometria de Las Palmas, sempre diu que el finançament públic de la sanitat avui redistribueix recursos no tant entre rics i pobres, com sobretot entre la resta de la societat envers els professionals sanitaris. I, en tercer lloc, una altra interpretació que aquesta és més propera, Vicent Tartun, d'aquesta casa, on si no es pot trobar més privatització que les places en propietat que tenen el personal estatutari? Llavors, normalment aquesta urticària contra la privatització o de la presència del sector privat que fa interfàs amb el finançament públic ve de com s'entén l'excedent a l'activitat econòmica. L'excedent n'hi ha sempre, tota activitat econòmica genera un excedent, el problema és qui se n'apropia d'aquest excedent. Us sonaran els que heu fet classes de sector públic que quan feim aquesta recuperació del benestar, el triangle aquest famós que tenim en el PPCC, que és l'excedent net de benestar del consumidor,
sempre que hi ha un interès que se sobreposa sobre l'equilibri de mercat, el que fa, repetiré l'exemple que quan tens molta set i tens de córrer i te cobrin per la cervesa 3 euros quan estaries disposat a pagar-ne 5, la diferència entre 5 i 3 a cadascun dels punts fins que arribes a l'equilibri i deixes de comprar cervesa és excedent de benestar net. No és la butxaca, sinó que és per tu. L'excedent tenia sempre, el problema és qui s'apropi d'aquest excedent. I quan substitueixes el mercat per alguna altra cosa és d'anar molt alerta que els costos de provisió, que és la línia aquesta que han posat aquí costant un cost marginal igual a cost mig, no se'n vagin per amunt per la ineficiència que suposi, que l'interès social és substituït per l'interès dels propis professionals que s'utilitzen i que tenen. Qui s'apropia de l'excedent és el tema. En aquesta qüestió tenim, per tant, elements que són normatius i altres que són empírics i ideològics. I aquí ens hauríem de clarificar bastant què volem dir quan parlam d'involucració privada en el món del finançament sanitari públic, de la provisió pública de sanitat amb recursos públics, tributaris dels ciutadans. Llavors, aquí, per alguns, el límit és que entri l'ànim de lucre del rendiment del capital, fixeu les dues coses, ànim de lucre del rendiment del capital, aliè en els propis serveis dels professionals. Si aquí entrés en una provisió pública, una producció privada d'aquelles que cotitzen en borsa i no tenen altra preocupació que el rendiment del capital, sigui quin sigui el comportament i la retribució dels professionals, hi ha gent aquí que posaria el fre. Altres el posen a qualsevol cosa que no sigui provisió pública en producció pública. Tot el que no sigui personal estatutari finançat en sous i salaris i sota el comandament del responsable polític, tot el que no sigui això ho donen per privatització. I entremig tenim tots uns grisos, unes qüestions que són molt interessants i que marquen en realitat el que està passant a Catalunya. Per exemple, en el camp professional de l'atenció primària tenim societats limitades, societats anònimes laborals, tenim cooperatives, i alguns diuen que això és privatització de la sanitat, quan en realitat el que fem és una participació voluntària dels propis professionals, que a part de la retribució que altres professionals tenen, que és sous i salaris, ells tenen un complement que té a veure amb el resultat de la seva activitat. Això té a veure també amb la motivació intrínseca i extrínseca que tenen els diferents professionals. Si un professional fa un jurament hipocràtic i ens el creiem fins al final, òbviament, si us ho creiéssim en això, la racionalitat de l'homus econòmic us la podríem abolir, però sabem que la racionalitat és el que mou en principi el supòsit i el comportament dels agents econòmics. Hi ha altres problemes que tenen a veure amb com donar peu a que la governança sigui capaç d'alinear els incentius de cadascuna de les parts que tenen aquest interès en la persecució de l'interès privat, propi, diguem-ho així, no de l'ànim de lucre de la capital i els serveis, que sigui compatible aquest incentiu amb el del global. Llavors, la resposta catalana és un poc la de la concertació. La concertació és la decisió aquesta que a vegades, en lloc d'integrar verticalment i fer producció directa, pot ser més interessant concertar. I si recordeu, pels qui us agrada el tema i hem fet assignatures, ja sigui Benito Zarruñadas, teoria de l'empresa o sector públic, quan és millor produir i quan és millor concertar. Això és una cosa que tècnicament la podem resoldre i la podem validar empíricament. Per tant, no és una cosa que un pugui anar amb un prejudici que sigui sempre cert, sinó que a vegades pot ser cert i a vegades pot no ser cert, entre altres coses perquè els mercats canvien. I quan els mercats, la situació econòmica canvia, de fet, com allò del Keynes, hem de canviar també. Si allò del Keynes, vostè canvia d'opinió, i quan les coses canvien al seu voltant, vostè no canvia d'opinió. Per tant,
Llavors, jo d'aquest tema normalment el que faig són estudis de casos, perquè són situacions molt diferents. Per exemple, el que pot fer l'Hospital de Granollers en el moment que la mútua local entra en crisi i paguen tots els mutualistes que s'ho paguen de la butxaca. Si l'Hospital de Granollers, que és una fundació municipal, fundació pública municipal, si no proveís serveis per als mutualistes de Granollers, els propis mutualistes haurien d'anar a una atenció fora de Granollers. Per tant, això seria d'imperatiu inferior. Perquè l'Hospital de Granollers aculli aquesta demanda mutualista privada de pago és parental superior. A l'Hospital de Granollers augmenta la seva recaptació i els propis ciutadans de Granollers no necessiten anar a Barcelona per rebre una atenció que la mútua local no pot donar perquè està en crisi. Diferent és el cas de la Clínica del Vallès i l'Hospital General de Catalunya, que forma part del debat en aquests moments. Això són concertacions que s'han fet de manera subsidiària amb un conveni especial i molt puntualment. En realitat, tota la concertació és subsidiària i puntual. La concertació vol dir que reconeixes que no tens mitjans propis i que necessites mitjans aliers per complementar l'oferta pública. Aquests dos casos són dues clíniques. La Clínica del Vallès ara ja se li ha retirat el conveni, l'Hospital General de Catalunya encara s'ha retirat el conveni. Són els dos únics casos en què tenim a Catalunya ànim de lucre. Per tant, fora del que és la concertació més tradicional a la catalana, que bàsicament té a veure amb consorcis sanitaris, que són públics o parapúblics, amb fundacions, en Creu Roges, en Sant Joan de Déus i altres municipis. La mútua de Terrassa també és un cas d'una concertació que permet privada dintre de la pròpia mútua. Per tant, són les situacions aquestes que se'n diuen de dues portes. La Fundació Puigverd també és un d'aquests casos en què pots entrar privant com a mutualista el pagament de butxaca o pots entrar com a concertat i finançat pel sector públic. I, òbviament, aquí el focus l'haurien de posar en la priorització, en la llista d'espera. Si la llista d'espera està ben ordenada, que una persona que està molt baix de la llista d'espera perquè ni és urgent ni el tractament és massa cost efectiu, que s'ho pugui pagar des de la seva butxaca, és completament normal en qualsevol país del món. I si no ho fas tu tanmateix, ho aniran a fer a França o s'ho aniran a fer a Montesinaí, per tant no pots posar portes al camp. I en el cas de l'Hospital del Sagrat Cor, aquí, si això surt a debat, hauré d'explicar la història de per què el Sagrat Cor està en un conveni amb la XUP, amb la xarxa hospitalària d'utilització pública, perquè aquí això és el cas amb la complicitat dels propis professionals i dels propis sindicats que van preferir això, estar sota un règim privat que no veure tancat el seu dispositiu, perquè, com és prou conegut, a l'àrea metropolitana i fora del país, però al centre de Barcelona aquest no és el problema. Hi ha altres coses que en un moment donat també passen per ser privades i que en el fons mantenen el teorema Rothschild-Stiglitz, els partenariats públics-privats, a la madrilenya, algú li pot agradar més o menys, però això en realitat continua sent un sistema públic que a través de les concessions el que es fa, en lloc de fer concerts curts, es fan concessions, que vol dir concerts de més llarga durada, o les concessions de la valenciana, que han passat que són unions temporals d'empresa, en aquest moment ja que hi hagi algun fons voltor que estigui al voltant d'aquesta producció. Per tant, això tot és un món que és bastant opac a vegades, on hi ha porta giratòria i transferència, en tots aquests altres, per tant, hem d'estar molt atents, hem d'estar molt espavilats perquè no ens aixequin la camisa. Llavors, l'interfàs públic-privat és inapel·lable, el tindràs malgrat vulguis fer política d'austrus o vulguis amagar el gat sota l'ala. El sector públic no dona, no vol dir que quedi prohibit a la societat. Tot el que és transparència sempre és millor que la no transparència, perquè la no transparència sol parar el parasitisme recíproc de la pública a la privada
i la privada, la pública i la corrupció. Tenim un problema greu que es manté des de fa molt d'anys i que no hi ha una solució factible, i el qui pensi que la té que ens la digui, que és com es pot compatibilitzar l'exercici públic i el privat dels professionals, no de les formes organitzatives, i aquí no hi ha solucions simples, amb un context bàsicament que els professionals sempre es consideren mal pagats. Llavors, de tota aquesta reflexió jo me quedo amb una cosa que és la que més em preocupa, perquè més o menys el que he explicat hi ha una part que és normativa, que pots pensar un dia torbe, aquí a Begín, una part que és empírica, que cada qual tiene su pròpia copla, però podríem dir que això és conjuntural. Les opinions canvien en el temps quan les circumstàncies canvien. Llavors, jo me'l quedo amb el que és l'enrocament que més me preocupa, que és l'estructural. És com la gent, la ciutadania, interpreta el que són responsabilitats individuals i col·lectives. I d'això només posaré dues transparències que venen de la Fundació BBVA, de l'enquesta de valors, sobre com la ciutadania percep la responsabilitat de l'Estat i la responsabilitat dels individus. La línia verda teniu a l'Estat ha de tenir responsabilitat principal a l'hora d'assegurar que tots els ciutadans puguin fruir d'un nivell de vida digne, i la lila és que cada persona és el responsable principal. No vol dir únic, però fixeu-vos que a Espanya el verd domina molt per damunt de països que considerien com Dinamarca, per exemple, que és un 48, o Alemanya, que és un 48,5, o Holanda, que és un 38. Nosaltres, doble, 74. I finalment, fixeu-vos també en el detall d'aquesta pregunta que l'enquesta europea de la Fundació BBVA ha fet, quan demana, i això vosaltres com a associació hauríeu d'entomar aquest problema amb la cultura ciutadana, quan es demana si els ingressos haurien de ser més equilibrats, encara que això pugui significar que les persones que s'esforcen més i les que s'esforcen menys guanyin a quantitats similars. Això és la verda, i la morada és les diferències de nivells d'ingressos són necessaris perquè qui s'esforci més té ingressos més alts que qui s'esforça menys. Mireu Espanya i compareu-lo amb països de Dinamarca, Regne Unit, França, etc. Destacant per aquesta idea de fiar les coses a l'Estat i pensar que és l'equilibri que ens doni el propi Estat a la intervenció el que ha de donar dignitat a la vida de la gent. I això sí que és un problema de fons, que això no s'arregla ni que es posessin d'acord nosaltres tres aquesta nit. Crec que no ens hem de repetir, però són visions diferents, no sé si tant ideològicament que possiblement també, però en quant a disciplines, un economista, un metge que ha fet d'assistència i jo que em dedico a perseguir epidèmies a estones lliures, tenim visions segurament una mica diferents. Jo, per no repetir-se amb el que ha dit el Guillem, podem centrar-hi una mica amb el concepte del model català, si us sembla. Aquí ens hauríem de remuntar per entendre una mica tot el que està passant a casa nostra, que possiblement és dels llocs més complexes que tenim possiblement a Europa. Hem de partir de tot el que succeeix en acabar la Guerra Civil, ens hem de remuntar bastant. A nivell d'estat espanyol no hi havia pròpiament un sistema sanitari, sinó que bàsicament tot era o beneficència molt lligada a l'Església o medicina privada pura i dura. Hem de tenir en compte aquest aspecte. Arriba la Guerra Civil, passa la Guerra Civil, guanyen els que guanyen i s'inspiren d'alguna forma amb els models que els inspiren amb ells en general, que són el sistema de seguretat social alemany sobretot, i també amb unes pinzellades de feixisme italià. Hi ha un repartiment de ministeris en els governs franquistes inicials. Els ministeris més econòmics corresponen, sabeu que eren Movimiento Nacional, en arqueologia, eren dos grans branques, els tradicionalistes, els monàrquics d'alguna forma, Falange, que era més feixista en el sentit més ampli de la paraula, els ministeris econòmics els queden els tradicionalistes, els monàrquics
els ministeris socials, ho estic fent molt esquemàtic, corresponen als feixistes de Falange Espanyola. Molt bé, això vol dir que als anys 40 decideixen començar a implantar un model, que és el seguro obligatorio de enfermedad, el SOE. No confonguem. Aquest seguro obligatori d'enfermedad no és res més que un sistema de seguretat social, per tant basat en cotitzacions, amb una cobertura relativament baixa, un sistema de seguretat social, un model Bismarck, essencialment el que fa és fer cobertura als cotitzants i als familiars dels cotitzants. Això es va desenvolupant mica en mica fins a tenir unes cobertures força correctes. Arriba la democràcia i ens trobem que a la plaça Sant Jaume en un moment determinat arriba un senyor, diu jo soc aquí i munta un govern provisional de la Generalitat. Es creen una sèrie de carteres, estem en una fase encara preconstitucional i això és important també centrar-ho en aquest aspecte, per descomptat preestatutari. Es creen una sèrie de carteres, es crea la cartera de Sanitat, en aquell moment se li cau en el Ramon Espasa, el militant del Partit Socialista Unificat de Catalunya, i el primer que fa el Ramon és obrir el calaix i veure què tenim aquí. I el que tenim és un sistema d'atenció primària força desenvolupat en base a aquesta antiga seguretat social, però problemes importants a nivells hospitalaris. Problemes importants d'alguna forma conseqüència que Catalunya havia sigut perdedora de la guerra en diversos sentits, tant en el social com en el nacional. Què succeïa? Llits propis, i propis vol dir pertanyents al sistema de seguretat social espanyol, doncs en devíem tenir aproximadament, i ho dic ara de memòria, un 30%, i els centres no arribaven ni a la meitat. El reste de llits hospitalaris i de centres hospitalaris els havia fet la societat civil. La societat civil en un sentit ample, Església, Creu Roja, ajuntaments, però el model era aquest. El Ramon Espasa tenia dues possibilitats, el Ramon Espasa i els seus successors tenien dues possibilitats. O comencem a fer hospitals nous, o veiem el que tenim i com ho aprofitem. Sobta per aquest model perquè no hi havia diners, i no és una novetat tractant-se de Catalunya. Què es decideix? Es decideix establir una sèrie de mínims de qualitat, un centre sanitari, un hospital, ha de tenir una sèrie de característiques per complir uns mínims de qualitat. Els que el compleixen, d'alguna forma, són considerats d'utilització pública, sorgeix la xarxa hospitalària d'utilització pública, la XUP, que molta gent li sonarà, i altres centres, bastants centres, tenen que reconvertir-se en sociosanitaris o senzillament han de tancar portes. Estem així, en aquestes s'aprova la Constitució, i la Constitució dos elements importants, tres elements importants. Per una banda, hi ha un article que diu que Espanya tindrà un sistema de seguretat social, teníem abans, però essencialment dirigit a corregir, diguem-ne, mals moments de la vida. Estem parlant essencialment de pensions, estem parlant d'aquest tipus de prestacions no sanitàries. Un altre dels articles de la Constitució diu que serà responsabilitat de l'Estat el que diu la protecció de la salut dels ciutadans. I un tercer element, és el títol 8è, configura l'Estat espanyol amb una sèrie de comunitats autònomes i aquestes comunitats autònomes rebran una sèrie de responsabilitats d'acord amb el que la Constitució permeti i l'Estatut de cada una de les comunitats accepti. El desenvolupament de tot això què significa? En paraules pures i rases, significa que d'alguna forma hi ha un mandat de la Constitució de transformar aquell sistema de seguretat social de cobertura no universal, que cobria només els cotitzants i els familiars dels cotitzants, amb un sistema, model de Servei Nacional de Salut, és a dir, de cobertura universal i finançat essencialment amb impostos. Aquesta és la situació, aquesta transició es va produir. A Catalunya tenim aquesta situació, en la qual per un moment, diguem-ne, de possibilitats s'ha tingut que utilitzar tot i per tant tenim propietats diverses, propietats de tot tipus, d'església o el que sigui.
Als anys 90, principis del 90, s'ha de posar una mica d'ordre això. No és que fos il·legal el que estava passant a Catalunya, però sí que era alegal. S'havia de posar una mica d'ordre, s'elabora la llei d'ordenació sanitària de Catalunya, si passo de rosca de temps m'aviseu, sisplau, la LOSC, i la LOSC estableix, primer de tot, és una llei que és una de les primeres lleis que es aconsegueix aprovar amb un consens ampli, no absolut, però amb un consens ampli. Per què? Perquè el redactat és el suficientment, ho diem així en aquells moments, és el suficientment ambigu com perquè governi des del Partit Popular fins a l'esquerra més esquerra que se li pugui ocórrer. Bastant ambigu. Però sí que hi havia unes puntualitzacions que venen al cas de tot això. El model de la LOSC feia com a primordial, com a primer pas, la propietat pública, o sigui, la propietat i la gestió pública dels centres sanitaris. I parlava del sector no públic com a complementari del sector públic. I aquest era un element important. Ens basàvem en el sector públic i el concepte de públic a Catalunya és ampli, tan públic és l'Institut Català de la Salut, que d'alguna forma, entre cometes, és propietat de la Generalitat, com un hospital municipal. Tot és públic, un ajuntament és ben públic. I només, en aquells casos on no arribés aquesta cobertura de propietat pública, arribava al sector no públic. Bé, succeeixen una sèrie de coses que ara no entrarem en tot això i la realitat és que es van produir modificacions de la gestió i ens trobem en les últimes etapes en què bona part de producte que hauria d'haver sigut pel sector públic que passa a ser gestionat pel sector privat. No hi ha pròpiament privatitzacions, excepte en alguns casos molt puntuals, privatitzacions de centres, però sí que hi ha privatització o donació, concertació a centres privats de cobertures de cartera que en altres circumstàncies haurien estat. Quin és el moviment que en el moment actual s'està intentant des del govern? El recuperar l'esperit d'aquesta llei d'ordenació sanitària de Catalunya, tornar a donar la primacia al sector públic, en aquest sentit ampli que diem, i deixar el sector no públic com a purament complementari. Una mica per aquí faria aquest dibuix de com estem en aquest territori molt a grans trets. Escolteu, bona tarda, Mercè de convidat, com el que estic socant aquí, que fa un noi com jo, un joven com tu, possible com este, doncs he vingut a tenir una amable invitació correctíssima i per tant la gent que estem en l'àmbit de l'activisme social i sanitari en aquest cas no defugim mai l'oportunitat de parlar a gent molt jove, a gent menys jove, a gent de la meva quinta, perquè el tema ens apassiona. El tema del sistema de salut, el sistema nacional de salut. Fins i tot el que més ens apassiona és parlar de salut i volia començar per ahí, tenint en compte les limitacions del temps i havent escoltat la primera intervenció documentada com de costum del senyor López Casasnovas i la història que ha situat bé cronològicament les coses del Joan Guix, perquè bé, realment és història i hi hauria matisos, però només serien matisos. Doncs deixem-me parlar d'algunes coses que són les que més ens interessen. La que més jo no porto pen, no porto PowerPoint, tranquils, prefereixo mirar-los i mirar-nos, interactuant, entre altres coses perquè és que hi ha masses dades per massa poc temps, amb masses idees, i per tant sí que us convido, qui vulgui que prengui nota, la web és molt senzill, molt fàcil de trobar, hi ha una web que és el Dempeus per la Salut Pública, una de les cases que m'emparen, i una altra és la Manera Blanca de Catalunya, que és l'altra, i allà trobareu bibliografia i tot tipus d'arguments que corroboren de forma documental i normalment ben justificat algunes de les coses que diré o direm. Dempeus per la Salut Pública, molt breument, dir-vos una entitat que apareix l'any 2009 i que em costa molt d'explicar fora de Catalunya, Catalunya no tant, dempeus vol dir posar-se dempeus, significar l'administració des del respecte, però des de l'empoderament, i dir-li a mi, expliqui'm les coses perquè jo soc titular dels serveis de salut i, per tant, vull, des de la meva funció i vinculació
i aspiració per un sistema nacional i públic de salut, vull que ens tractem respectuosament, però dient-nos la veritat i estem dempeus, en definitiva. La Maria Blanca apareix 5 anys després, al març del 2014, en el Paranimf de la Facultat de Medicina de la UB, i allà 63 entitats, que tampoc són poca gent, entitats que exclouen en principi partits polítics, però no sindicats i altre tipus d'ONGs i associacions de tota mena, ens posem d'acord en definir una cosa que ens semblava important i que allà on pugui arribar el temps hi dedicaré els últims minuts perquè seria el pen que hauria portat. En definitiva, un decàleg que se diu pel dret a decidir sobre la nostra salut i el sistema sanitari a Catalunya. Bé, dit això, abans de passar al decàleg, que potser són 10 punts, dir-vos alguna cosa que em sembla important com a conjuntura. Una, no sé la branca que esteu fent exactament, he entès la vostra ubicació ideològica, però no la matèria. I en tot cas dir-vos que compte quan parlem de salut i sanitat perquè no és el mateix. El mateix company que ens ha presentat d'una manera, a l'altra banda, absolutament habitual, ha dit que en Joan Guix, que tampoc ho ha rectificat, però ja l'he rectificat, doncs, era el secretari de l'Agència de Sanitat Pública. No és de la sanitat pública, és de la salut pública. Perquè salut i sanitat són termes que s'utilitzen indistintament, però no es poden utilitzar indistintament, però són molt diferents, perquè són coses al marge. La salut és un concepte molt més global que la sanitat, que és tan sols una part important, si és quant, que fa és intentar recuperar la salut perduda, però la salut, deixeu-me quedar per romanticisme en aquella definició dels metges ideòlegs del 76 a Perpinyà, que és una de les més curtes i breus, més que la de l'OMS, i per mi més entranyable encara, que diu que salut és aquella manera de viure, no és com em trobo ara mateix, que tinc una mica de costumat, sinó aquella manera de viure que és autònoma, que és solidària i que és joiosa. Carai, això de ser feliç, no? De ser salut de ser feliç. D'aquesta manera, solidària, joiosa i autònoma. Dit això, per tant, nosaltres hem insistit molt a les entitats que represento en que hi ha coses que determinen necessàriament l'estat de salut. I això no és el resultat d'una efervescència, d'una gent insurrecta que un dia ha fumat una cosa incorrecta, sinó que realment està avalat per entitats de la solidesa, posem l'OMS, per exemple. Els determinants de salut són determinants de la salut. I els determinants de la salut no són només el sistema d'atenció sanitària. Quines altres coses? Parlem doncs del treball, parlem de les condicions d'aquest treball, parlem de l'habitatge, parlem d'alimentació, parlem de cultura, parlem d'educació, parlem de tot això que conforma la supervivència, perquè, òbviament, i no cal insistir gaire, no sou absolutament una tornada, si no tens feina, o tens una feina absolutament precària, o t'hauries d'haver jubilat però no tens pensió, si no tens sostre, si t'han desnonat, si vius al carrer, si tens una absoluta mala salut, tu montis com tu montis i prenguis la pastilleta que prenguis del laboratori que prenguis, per més que el prospecte digui, que és capaç fins i tot de fer-te sospitar. No és veritat. Vull dir, tens un problema de salut, perquè els determinants són importantíssims. Per tant, quan parlem, i sí que jo que no vinc del món de l'economia cada cop llegeixo i m'interesso més, perquè la curiositat és innata per la joventut de la meva edat, és d'anar buscant per què, el per què. I, òbviament, i ara em centraria com hem anat a parar la situació actual una mica l'explicat en Joan Guix, però bé, evidentment, si voleu discutir-ho, però aixequem-ho d'una manera respectuosa amb una hegemonia d'una concepció neoliberal que ha tingut diverses etapes en els darrers temps i que en tot cas ens ha portat on som. Això és una obvietat. Fins i tot el tema de la crisi, gairebé ja ningú discuteix, que no ho discuteix ningú, i evidentment ha estat una activació, una posta en marxa definitiva de tota una sèrie de qüestions que es venien donant de forma lenta. El 2009, quan apareix d'Empeus, ja discutíem amb la Marina Geli que allò que ella en deia copagament per nosaltres no era copagament, era repagament, perquè no es faci pagar allò que ja hem pagat, si ja ho hem pagat i està tornant a pagar, ja no us parlo de l'euro per recepta, que era el tercer repagament, aquest ens hi vam plantar amb d'Empeus i al final vam aconseguir per motius que no eren el cas que ja no hi figuri. Dir-vos, doncs, que hem anat a parar una situació que només no vull caracteritzar aquest catastrofisme, però evidentment si alguna cosa ens anima a estar a la bretxa lluitant, i a més la salut en definitiva és lluitar, perquè escolteu, s'estan discutint els pressupostos aquí al costat.
I en aquests pressupostos hi proposa que algunes entitats, moltes, més de 63, han dit: escolti, a Catalunya hi ha 603.600 persones a l'atur. A Catalunya el risc de pobresa i d'exclusió fiable és del 23,5% del total, un 30% de la població de menys de 30 anys, de 18 anys, està en aquesta situació. 224.500 persones que viuen en habitatges no tenen en aquell habitatge cap percepció de cap ingrés, i no porto les dades que us deia per explicar la debacle en l'àmbit de la sanitat, on realment les retallades en aquest quinquenni negre, nosaltres ja en diem clarament així, del 2010 al 2015, va estar de retallada sobre retallada, retallant el que ja no es podia retallar, fins a arribar a la situació actual, un cop recuperada, perquè fins i tot encara que ara hi hagi una certa inflexió pressupostària, de cap manera ha recuperat tot allò que ja varen perdre, i que efectivament ha generat unes situacions que no són inventades. Si sortiu al carrer, a qualsevol lloc ambulatori o similar, trobareu descripcions més o menys flagrants. En aquest moment les llistes d'espera, segons les darreres notícies, estarien en 180 persones. Realment la situació és... hi ha un patiment social, vull dir això, estem en una situació d'emergència social. I per afrontar això hi ha dos mons, dues actituds, dues formes de criticar. I dic dos perquè és gairebé bíblic. Bé, doncs hi ha dos senyors. Hi ha un abordatge des de la perspectiva de determinats interessos, objectius, professions, jo diria ideologies, jo diria sistemes neuronals, jo diria valors. Hi ha un llenguatge que és el llenguatge de l'economia. L'economia entesa com l'economia que prima allò que és l'economia i no renuncia a fer una bona assistència, una bona prestació sanitària, però que el que prima fonamentalment és legítim, per altra banda, l'afany de lucre, és a dir, el benefici, en definitiva, és el profit. El llenguatge que genera aquesta actitud, que és el sector de negocis, es diu sector de negocis de la salut. Existeix i té càtedres importants. Bé, és legítim, però en tot cas, per nosaltres, això forma part d'un món, genera un llenguatge, un determinat llenguatge, i no cauré en la trampa, en el parany d'utilitzar el llenguatge perquè no és el nostre, i en canvi sí que utilitzaré molt el nostre, que és el que no s'explica tant en altres àmbits més d'economia. Quin és el nostre? Quin és l'altre món? Doncs és el que es mira la situació en clau de drets socials, els que afirmen que la salut és un dret, l'atenció a la salut, i que reivindica i lluita per la conquesta d'un estat social de benestar i dotació i serveis públics que permetin realment confirmar que vivim en un estat de democràcia avançada. Això, que algú diu que no és possible, escolta, us posem un exemple molt clar. Jo no us dic l'edat, però per el que ja aneu intuint, i això ja ho vam viure en aquesta etapa que ens van explicar de l'etapa del franquisme, etc. I el franquisme. Bé, això de conquerir serveis públics universals, de qualitat, era una tasca a fer, no va ser fàcil, va ser dura, però la vam conquerir, la vam guanyar. Les mobilitzacions, fonamentalment, dels treballadors, de les treballadores, de la societat civil i del moviment civil, va servir perquè, efectivament, arribéssim a una situació, fa 30 anys, Ernest Lluch, una persona de reconeixement des de qualsevol ideologia, crec, va dotant-se d'una llei general de sanitat en l'àmbit estatal, en el que, entre altres coses, es confirmava, es constatava l'accés universal a la sanitat. Això era un avenç tremendo, que fins i tot a posteriori s'ha anat retallant en lleis posteriors. Recordo una no tan llunyana del 2012 d'una ministra que es deia Mato, que feia exactament el contrari, excloia una sèrie de col·lectius d'aquesta assistència sanitària. Ho dic perquè, a veure, allò que havíem aconseguit, ho havíem aconseguit, i pensàvem que ara ens podríem dedicar solament a fer d'avis als nostres nets. Doncs no. Alguns i algunes hem tornat a sortir al carrer perquè hem de reconquerir allò que hem de conquerir i hem de perdent pel camí. A cada bugada un llençol, efectivament. I ara, veient que vaig apuntar-ho, dic, la interpretació, evidentment, és separar aquests dos grups. Perquè hem detectat, tenim argument i bibliografia abundant, que quan s'ajunten amb aquest interfàs o en aquesta col·laboració o en aquest partenariat el públic privat, finalment, qui té l'espectre és el públic. És a dir, qui posa els calés, els recursos, per ser migradets, sempre hi ha un infrafinançament d'allò sanitari i actualment també, evidentment, i encara que també, finalment aquests pocs recursos
que s'han obtingut del treball de les cotitzacions dels impostos, dels que paguen impostos, que sabem que hi ha fortunes que no paguen, doncs aquests diners entren en una espiral, nosaltres en diem enginyeria financera, i s'ho pacifica la situació. Finalment no saps on apareixeran i moltes vegades, no dic totes, però moltes vegades apareixen en el calaix de beneficis d'una entitat privada. Bé, això se'n pot dir parasitisme, nosaltres en diem parasitisme. Però ja hem vist que el professor Casanovas parla del parasitisme en les dues direccions. Clar, jo el parasitisme que ella explica del públic, textualment, perquè m'ho he apuntat del PowerPoint, en forma d'absentisme, en forma de fluïment personal, de baixa productivitat i sobretot de corrupteles, no li accepto, perquè això no és privatiu de cap dels dos sistemes i en tot cas el que sí podria dir és que, sobretot si parlem de corrupteles, les corrupteles per volum, per número, per quantitat i per qualitat estan en l'altre sector, estan en el sector privat, no estan en el sector públic. Fonamentalment, que sí és més lent, és més costós, és més, si voleu, tortuós, i això no vol dir que això ho alabi, es pot fer molt més ràpid i molt més àgil, i en definitiva vol dir que en tot cas és molt més garantista. No, nosaltres diem una cosa és públic, és un dret, l'altre és un sector de negoci. Ningú diu que un i l'altre no poden conviure, però interaccions les mínimes. I què demanem? Amb un sistema nacional de salut, anar, no per un real decret, veig que queden 2 minuts, no per un real decret, però sí cap a un sistema on allò públic, aquell sistema nacional i públic de salut, sigui cada cop més el que estructura aquests drets d'atenció a la ciutadania que són exigibles des de la Carta Social Europea, la de Drets Humans, i passant per l'Estatut de Catalunya, evidentment, i per la Constitució Espanyola. De les altres coses que s'han dit, deixar-vos algun exemple molt breu. Escolteu, una de les clíniques que ha sortit ja mencionat pel professor Casanovas, que és la clínica del Vallès, com sabeu, ha estat la primera privatitzada, que és un llenguatge que utilitza, desprivatitzada, perdó, que utilitza el conseller Comín. Bé, també les paraules tornen a dir que el llenguatge és molt discutible sempre. En tot cas, sí que era una clínica que, de l'àmbit privat, a l'àmbit privat ens hem arribat a perdre IDC Salut, de Procés Quirón Salut, no, de Procés Helios. Ara és tot Fresenius. Fresenius és una gran multinacional d'origen alemany que està fent oligopoli comprant tot allò perquè finalment serà una vegada més com l'oligopoli qui acabarà dominant el mercat de la salut. Escolteu, doncs bé, deia que la Clínica del Vallès no és que l'hagi expropiat, és que senzillament acabava el concert. Per cert, els concerts és la fórmula a la catalana de generar, a més de... Els concerts ja no vull dir que tots siguin dolents ni bons, però és la fórmula inicial d'opacificar, que allò ja no queda tancat. I n'hi ha que són estrictament públics i n'hi ha que no són tan públics. A Lleida va haver-hi una batalla contra un concert nou a Lleida perquè... Consorci, sí. Consorci, concerts... Nosaltres d'entrada se'n diem conxorxa i així ja ho tenim clar, consorci. Bé, no, que us deia que en totes, la Clínica del Vallès, escolteu, el dia 30 de juliol acabava el conxorxa i senzillament el que va fer el conseller és no recordo. El no renovar-lo vam dir, escolti, comenci a fer números, a veure com resulta. Perquè això vol dir que es va tenir que canviar els pacients, canviaven allà, els paquets de pacients que anaven allà, a la xarxa de l'ICS, la pròpia, la pública, en aquest cas a Sabadell, al Parc Taulí i a Terrassa, als hospitals de Terrassa. Escolteu, això no diu dempeus per la salut pública ni tan sols la Marea Blanca. El 20 de setembre de 2016 sortia pública que la cirurgia privada, aquesta que havia fet l'equip del senyor Artur Mas, concretament a Clínica del Vallès ja tenia dades. S'havia aconseguit una millor satisfacció, una millor atenció, un millor seguiment, una major complexitat dels pacients atesos i un 12% més barat. 12%. És a dir, el mantra que com és públic és més ineficient, és més car, hi ha més absentisme. Doncs miri, no, aquest, acabo aquí, no és un moment de gaires absentismes. En la crisi actual, el que nosaltres hem detectat lamentablement és el presentisme. El presentisme és gent que no tira del seu cos i que el divendres a la tarda, quan plega, s'hospitalitza per tornar a demanar l'alta en el mateix hospital el dilluns al matí per anar a treballar, perquè si no hi és, perd el lloc de treball. Merci. Crec que hi ha hagut bastants opcions, així que passem al torn de rèpliques i bueno,
estem necessitin una mica per debatir aquestes idees que s'han comentat. Mare de Déu. A veure, intentaré mirar només el que me semblen arguments contradictoris. Hem reconegut, Joan, que la XUP, obra entre altres de Ramon Espasa, conseller del PSUC amb la Generalitat de Tarradellas, fa un ordre d'acreditació, un ordre de concertació i defineix la xarxa hospitalària d'utilització pública. Tu dius això i al cap d'una estona dius que tots els que no són de l'ICS i estan a la xarxa no són públics. Els concertats tècnicament són públics, estan a la xarxa d'utilització pública, es financen públicament i... Perdó? No. Si no ho he dit això, aclareixo perfecte, perquè he apuntat estrictament que deia que concertar falla privat. La concertació no fa a l'entitat privada. El finançament és públic, la provisió és pública amb concertació. Si no és així, un problema menys que tinc amb el que ha dit el Joan. En tot cas, ha de quedar clar que dintre de la concertació no hi ha en aquests moments cap privat amb ànim de lucre introduït des de l'època del Ramon Espasa. Estem parlant de fundacions, de consorcis, de mútues, per entendre's d'altra banda. No està ni la Degeus, ni la Quirón, ni la Tennon. Tot això que és privat i que respon als interessos dels accionistes que poden estar molt lluny de la realitat, aquesta cosa no està concertada. L'únic que té concertació privada amb ànim de lucre en aquests moments és Andalusia, encara que us sembli completament contrari al sentit comú. Les clíniques d'Ortega Limón, antic director de l'Insalut, estan concertades i són privades de repartiment de guany. Si no ho has dit això, Joan, retiro, la concertació és pública. Tots els ens concertats, no n'hi ha cap que sigui d'ànim de lucre. Mentida. La Clínica del Vallès i la que ha identificat l'Hospital General de Catalunya ho són i van entrar en conveni especial a l'època del tripartit, a l'època que manava Iniciativa, el PSC i Esquerra Republicana de Catalunya. Amb la qual cosa, Joan, ja me diràs quins són els ens privats amb ànim de lucre que han entrat en els últims temps en el govern de l'Artur Mas tan denostat. Amb el cas de Toni, escolta, d'en peus per la salut pública hi estic jo, aixecaré de peus per la salut pública. La salut pública és molt diferent, com has dit, de l'assistència sanitària. La salut pública és un bé públic, té externalitats i és més que coherent que estigui sota provisió i producció pública. Si haguéssim aplicat allò d'integrar verticalment o concertar, la salut pública entrava tot, que és la tasca quotidiana del Joan. Salut pública, epidèmies, que persegueix epidèmies. Tu utilitzes la paraula salut pública i l'homòlogues a alguna definició de l'OMS que és de felicitat individual. Estàs mesclant la salut pública, que és una externalitat, la de tots, amb la felicitat. Jo suposo que Joan no persegueixes la felicitat, és la teva feina. A no ser que l'haguessin col·lectivitzat a la facilitat, perquè aquesta seria l'última. Després, amb el tema que ara no s'ha entès, de la doble parasitació. Tenim un problema gran a Catalunya en particular, que és la quantitat de professionals que compatibilitzen públic amb privat. I això és una cosa des de l'època del Ramon Espasa fins a l'actualitat, sense que ningú hi hagi posat aquí una mossegada. I les dedicacions exclusives que es donen continua sent gent que a les 3 desapareix de la consulta
i apareix en centres ara ja sí privats, Lleixeus, Clíniques del Pilar, etc. I d'aquest tema, no sé per què, els dempeus de salut pública hi passau de puntetes. I bueno, jo soc partidari, bàsicament, de que transparència i un taquígraf sí que la gent decideixi. Per tant, aquesta idea que algú ha de decidir per mi, en principi és contrari al límit del meu prejudici ideològic. Amb el Guillem hem tingut un problema segurament de traducció del seu català occidental cap al meu català central o alguna cosa per l'estil. No, oriental, perdó, oriental. No. Aviam, quan parlava de la XUP, estem parlant d'utilització pública. Déu me'n guarda dir que l'únic públic que existeix a Catalunya és l'Institut Català de la Salut, no, ni molt menys. Recordeu que he parlat de centres que poden ser propietat dels ajuntaments o d'altres entitats públiques, consells comarcals, el que sigui. També en alguns casos consorcis que poden estar diguem-ne constituïts, per exemple, pel CapSalut, i aquí podríem discutir si és una cosa correcta el ser arte i parte des de la filosofia d'asseguradora i comprador de serveis de CapSalut, si voleu després en parlem d'aquest aspecte, però per mi el concepte de públic és molt més ampli, no és només l'Institut Català de la Salut, sinó que va molt més enllà. És més, una de les crítiques que es poden fer a l'Institut Català de la Salut és que justament és possiblement el ser centre, entre cometes, propietat de la Generalitat, tampoc té excessius òrgans de transparència ni de participació, i això és una crítica que li hauríem de fer, i és una transformació que l'Institut Català de la Salut, si realment vol respondre a aquests objectius de transparència, participació, arrelament comunitari que pretenem, doncs haurem de revisar tots plegats, i en això estem. Per tant, Quins són els privats? No, estic d'acord completament que els únics privats que tenim en el moment actual són d'aquella època. El que sí hem de dir és que parts de la cartera, sense expressar, han anat a petar a mans privades. Què vol dir això? Si en un lloc determinat, Vallès, m'ho invento, i agafeu, sisplau, com un exemple i no com un cas real, però si en un moment determinat hi ha, de vegades es parla així en el món de la gestió, un paquet de 1.000 cataractes, tens dues opcions. Passar-les a un dels hospitals públics que estan en la zona, i això implica uns fons externs que poden repercutir en contractació, quiròfans oberts, fora d'hora, etc. I aquesta és una opció. L'altra opció és passar-les a un centre privat que ingressar diners. Per això sí que s'ha fet. Això sí que s'ha fet, el traspàs de carteres, de paquets de cartera a centres privats, ja ho crec que s'ha fet, i amb bastanta abundància, i el General de Catalunya n'és un exemple, i és un dels temes que estem vivint en el moment actual en el General de Catalunya. Sota finançament públic. Sota finançament. Això continua sent públic, no privat. Amb això jo sí que discreparia, perquè estem parlant d'un centre que té afany de lucre, i per mi l'afany de lucre no correspon a la idea, no entrarem en digressions semàntiques. El que sí crec és que uns diners que són de tots, que provenen, és el que hem d'anar a fer, que provenen dels impostos i que per tant han de ser una forma, diguem-ne, de redistribució, i vagin a parar amb unes mans que en vez de procedir aquesta redistribució se'n quedin un grapadet per endur-se les seves butxaques, que tampoc són grans fortunes, però que és un grapadet que van a les seves butxaques. Què ho devia fer el tripartit amb això? Li hauríem de preguntar a l'exconsellera Marina Gela, però no exactament en aquests moments. Diguem que, bueno, no diguem res. Deixem. Bé, jo abundaré una mica aprofitant aquests 2 minuts per dir-ne alguna d'aquell decàleg que he comentat que és la nostra carta de navegació cap a un sistema nacional de Catalunya al que aspirem i que a més sabem, entre cometes, si ens escolteniu, que acabarem gaudint i aconseguint. Això és una altra de les afirmacions
Escolteu, diu que el professor Casasnovas és benvingut a Dempeus, vull dir, que està a Dempeus, probablement ell estava a Dempeus. Per la salut pública, benvingut, el que passa que s'ha de rellegir, entri sisplau a la web, que ja entra, i vegi que, per dir-ne que pertany d'alguna forma a aquesta entitat, que no crea confusions, ha de subscriure d'alguna forma el manifest, i el manifest diu que cal estar empoderat amb els més febles, cal cercar una forma de participar i cal segur estar sí per sí pel sistema públic de salut. Per tant, no ho dic perquè, més que res per evitar-li algun mal de cap. No, que s'ha d'estar sistemàticament per aquest sistema de salut que inclou, evidentment, ja he dit abans que no eren només per suposat els determinants, però també el sistema d'atencions sanitàries. En els sistemes d'atencions sanitàries, evidentment, segur. Escolteu, la doble parasitació. Fixeu-vos que el que ens ha explicat i dit com a il·lustració és un cop més una parasitació que torna a anar a la mateixa direcció, que és des del calaix del públic cap a formes diverses, que, torno a dir, més o menys opaques, o de porta giratòria, o de com vulguis, però en definitiva que van cap a beneficis de caràcter privat, individual, sectari, de sector, i en definitiva no cap a allò que és la ciutadania. Una cosa, de debò que quan l'argumentació del manifest d'eficiència del sistema públic és de debò de les baixes, o de l'absentisme i de més, em sembla vexatori per als treballadors i treballadores del sistema públic. Dic vexatori perquè, evidentment, excepcions que confirmen la regla hi hauran arreu, fins i tot arreu, però i assegurar amb certesa que si algú i alguna està aguantant el sistema actualment són els treballadors i les treballadores del sistema sanitari de Catalunya amb un esforç absolutament digne de monument, perquè treballar en les condicions que ho estan fent realment demostra una enorme vocació i no només això, una enorme responsabilitat i de debò, gràcies, moltes gràcies, algun dia algú us ho reconeixerà. De moment no va por ahí. Escolta, i una cosa brevíssima. Estem parlant, sí, no, hi ha molta més gent, i els bombers, doncs també, i tots els treballadors públics, fins i tot els mestres, també. Però bé, en el cas concretament d'aquest sistema sanitari que en 5 anys ha passat de ser dels 5 primers als 5 últims, segons els baremos, passo professor, el que diu al respecte a l'Associació Espanyola de Defensa de la Sanitat Pública, una paramissa. Bueno, si no se la creu és una altra cosa, jo no crec que el BBVA comprendrà. Per això dic que hi havia 2 llenguatges, 2 lectures i 2 mons. A mi els informes del BBVA sí que em posen en guarda per saber per on venen. És una enquesta, no? Sí, i el que jo li passaré és el resultat d'una enquesta que ha fet l'Associació Espanyola de Defensa de la Salut Pública. No, vull dir que, a veure, la credibilitat va a barris. Mireu, jo no acabo d'entendre això aquí i si avui surto que algú m'ho explica hauré après alguna cosa que ja començarà a ser hora. Com pot ser millor l'atenció de caràcter privat? El mantra de no, si és privat és mejor. Això està instal·lat en l'hegemonia, en la mala concepció popular de si és privat és mejor. I bueno, jo acabo de rebre venint cap aquí diverses mútues que em prometen que si em faig de la seva una cosa, bueno, tindré una atenció estupenda i meravellosa, que per cert amaguen el que hi ha darrere perquè els hi va molt bé. Aquesta temporada de crisi, ho sabeu tots, però si no ho totes, ha disminuït el pressupost d'una manera flagrant del públic i s'ha incrementat el número de doble assegurança i de gent que s'ha fet d'una mútua privada perquè han intentat d'aquesta forma sortejar una llista d'espera insuportable i que si han pogut doncs han anat al BBVA que els ha fet un crèdit per poder-se operar. És a dir, no, però això és així, el sector negoci ha crescut conforme es deteriorava el sector públic, això és així. Però mireu, si a més, com és una entitat privada, fa aquella assistència sanitària igual que la pública, però la fa més i millor, i a més la fa de forma més eficient i de forma més barata i de forma més útil socialment, doncs no ho entén. On està la bolita? Perquè no ho entén. On està? Què fan malament, a part de l'absentisme i de la manca d'això, d'empatia? Mireu, la solució i el secret i el parany està claríssim. Hi ha selecció de pacients. Jo a la meva edat he descobert que com tinc un parell de patologies cròniques, que crec que són bastant habituals a la meva edat, no em deixarien fer de cap mútua o em farien pagar unes primes que són absolutament... No, és una realitat absoluta.
Si tu no ets un client que pugui donar rendiment, jo entenc, ho entenc. Et diuen, no, vostè no el faig soci. Entesos. Selecció de pacients, selecció de patologies. Atenen una sèrie de patologies i algunes van en la lletra petita, perquè evidentment si contraus un VIH, un SIDA, allò no estava a la pòlissa. I qui se n'en cuida d'això? El sector públic, que per això és el ruïnós després, perquè clar, aquestes patologies com els càncers, les quimioteràpies, noteu, és molt seriós el que estic dient. Molta gent s'ha trobat a l'hora de tenir la seva pòlissa estrella de que li digui vostè el que té i li he diagnosticat una neoplàsia aquí o allà, però a partir d'aquí el tractament o se'l paga vostè o se'n va vostè a un hospital públic. Bé, selecció de patologies i a canvi, condicions de treball diferents. Els concerts dels treballadors i treballadores en el sector privat és absolutament pitjor que el de la pública. La ràtio de treballadors per planta de servei és diferent, és infinitament inferior. En definitiva, es treballa en condicions molt més pressionades i precàries. Clar, llavors sí que surt el benefici que el professor Casanova en diu l'excedent. L'excedent que permet efectivament repartir el que calgui. Però que consti que no per treballar de forma més pressionada, amb menys condicions laborals, seleccionar pacients i seleccionar patologies, estem realment competint amb igualtat teòrica de condicions. Els ponents que tenen 4 minuts per fer la seva rèplica perquè o sigui un punt començarem amb torns de preguntes. Moltes gràcies. A mi per desgràcia em toca viatjar molt i cada matí és molt lluny d'on treballo i cada dia faig moltes hores en cotxe. A 7:45 del matí a Catalunya Informació fan un subprograma que parlen d'enquestes interessades. Què vull dir amb això? Si em doneu 10 minuts i un Google, trobo una enquesta que rebat tant el que diu el Guillem com el que diu el Toni. Qualsevol estadística adequadament torturada acaba per confessar allò que tu volies. Per tant, tinguem-ho en la seva consideració. Una consideració amb tot l'efecte. Soc un fervent partidari del sistema públic, sense cometes. Ara bé, no siguem innocents. En totes partes hay chorizos. I és cert, el curs de nosaltres vam conèixer un gestor que criticava el Departament de Salut, el CatSalut en aquell moment, dient ells fan veure que em donen un pressupost i jo faig veure que l'executo, però tots sabem que estem fent trampa. És cert que professionals que haurien de sortir a les 5 de la tarda, i no són excepció, que haurien de sortir a les 5 de la tarda, a les 2 ja no els busquis. És cert, molts moments han desaparegut les quirúrgiques que han acabat implantades. Però és que això no desqualifica un model ni un altre. Però no ens pensem que tots els treballadors, tots els professionals del sector públic són uns angelets, com no tots els del sector privat són uns xoriços infectes. De tot això n'hi ha a totes les bandes i crec que ho hem de deixar en el seu punt mínim. Un element important, no confonguem, jo crec que és important que no hem de contraposar el model privat de mercat al model públic, crec jo. Estem bastant d'acord que el públic és potent, és el que acaba d'arreglar les coses quan un té una patologia de veritat, va a l'hospital públic i no va a la clínica, va a la clínica quan li han de treure una llúpia i poca cosa més, perquè tindrà unes condicions hostaleres molt millor. Per tant, no fem... A mi m'és igual el que els passi als sectors que vulguin anar específicament a la privada. És la seva aposta, són lliures, endavant, que facin el que jo cregui convenient. Que si jo és que el sector públic realment compleixi i realment puguem reformar o refer tots aquells aspectes que puguin provocar que el sistema públic funcioni molt millor del que està funcionant ara. Sí, això és una aproximació ja molt clara la tesi seva, perquè a l'última de les intervencions, Toni, tu és mesclar el que jo intentava evitar al començament, que és la provisió pública amb la provisió privada. Nosaltres ens hem begut, el Joan ara també ho identifica així, dintre de la provisió pública, la privada concertada, o si vols la parapública, perquè dir-li privada a tota la concertació que tenim ara, a tota, me sembla exageradíssim
Però quan tu m'atreus els temes de les mútues i si fan selecció, si paguen molt o poc, això és provisió privada, cadascú que faci el que vulgui. El dret universal és el de la provisió pública. Què mesclen si les mútues fan i no fan? Si ells paguen doble, això sí que és un repago. Tenen la cobertura universal, que la paguen amb impostos i després subscriuen primes complementàries. Si ho fan, ho facin. Per què t'has de ficar ara? I és de dir que això erosiona la provisió pública amb mitjans concertats. Si no té res a veure. Aquí és quan a mi em sembla que la causa justa, que és la que hem identificat, que no té sentit concertar amb institucions que són ànim de lucre, que el que fan és la retribució de capital que no té res a veure amb el capital humà dels professionals que hi deixen al coll, doncs això sí que s'ha d'evitar, però això és molt menor, com ha reconegut Joan. El 60% de tota la concentració hospitalària que tenim és en hospitals, que tots són públics concertats, que són formes diferents, fórmules jurídiques diferents a les de l'ICS. I jo em sembla que això és una bondat del sistema públic, que ens ha situat en un sistema sanitari en el primer del món, digui el que digui les defensores de la sanitat pública, ells ho saben, no defensa la sanitat pública, defensa els treballadors de la sanitat pública, que és molt lloable, com tenim corporacions que defensen els nostres professionals de l'educació. Llavors, tot això és opinable. Per tant, l'únic que demanaria és que quan parlem de provisió pública en mitjans privats, no mesclem tot el que és provisió estrictament privada, com havia recordat el Joan. Sí, anem tocant el voraviu. Reitero el que he dit abans, no tothom que treballa en un ens públic és un heroi i el que treballa en el públic és un desitjable. He parlat d'excepcions i que l'excepció n'hi havia xupis d'arreu, evidentment, mortadeles també i altres coses. En tot cas, hi ha un sistema però que representa unes condicions de treball d'una duresa diferents que les altres. Això és també una obvietat. Mireu senzillament quina és la plataforma dels treballadors d'un i d'altre sector, del públic o privat. Tothom sap que cobren menys i pitjor els que estan en el sector privat, claríssimament. Dit això, a veure, no contraposar models. Els models estan contraposats, és obvi. El que cal és veure justament on està la red line que diuen allò, la frontera, per no fer-nos mal. La provisió pública és una qüestió molt important, però no determina que allò tingui caràcter públic. En provisió pública s'han fet coses que no tenen gaire cosa pública. I el col·locar les mútues no és una perversió paranoide que és que avui no en soc de cap, evidentment, però no és que atacar-les per ser, no és que el sistema de mútua privada, dic mútues per dir companyies, digueu com digueu, evidentment s'ha engreixat. A Catalunya ja era una excepció a nivell estatal, sempre hem estat per sobre, molt per sobre de la resta de l'Estat, però ha crescut diversos punts durant la fase de crisi. I ha crescut per una cosa molt senzilla, el deteriorar-se el sistema públic. La gent que ha tingut possibilitat i recursos ha intentat escapar-se de la crema de la situació. Com? Doncs com combatre una llista d'espera insuportable si tens uns calerons estalviats? Escolta, doncs els utilitzes i fas una mútua o senzillament te'n vas a la privada dura i pura. Però és que en tot cas una cosa, avui és innegable que el tema de les llistes d'espera és una fórmula efectivament privatitzadora a nivell d'enviar cap allà a una sèrie de gent que ho està passant malament i que legítimament, clar que poden estar amb el que pugui, amb això, amb el que pugui. Però fixeu-vos, allà a l'Hospital Clínic... A l'Hospital Clínic, deia, hi ha una entitat per visualitzar-la inclús físicament, que es diu Bar Clínic, que és una entitat privada que funciona amb caràcter i lògica privada. Això del caràcter i la lògica i la legislació de caràcter privat és consubstancial més enllà que la provisió. És la lògica d'allò mercantil, d'allò de mercat, d'allò privat, versus la lògica d'allò de servei, d'allò públic, d'allò que té una altra connotació. Bé, escolteu, això ho podeu constatar si voleu. A l'Hospital Clínic us poden donar, és que suposar que sigui el vostre hospital de referència, si no, no. Però si ho és, podeu demanar per l'atenció d'una determinada especialitat o si ho envia per una determinada intervenció o exploració.
La llista d'espera és de desespero. Escolteu, no som gent que hem anat buscant i perseguint. Ens hem trobat peticions d'atenció de traumatologia especialitzada, primera visita, a 20 mesos del dia en què es demana. Mira, perdoneu-me, si una persona té una artrosi de genoll i li diuen que d'aquí 20 mesos li mirarà un traumatòleg i allà començarà el rosari de veure quan li fan la resonància magnètica i tal, pot ser que al cap de més temps, més mesos, acabi realment posant-li una pròtesi. El que passa és que en aquell moment l'altre genoll, el que tenia bo, també necessita ja una pròtesi. Això és una realitat. Finalment, en medicina, com en tantes coses, fer les coses tard i malament és dolorós i car. Dolorós i car. Bé, doncs si aquesta persona que a l'hospital clínic li donen 20 mesos o 12 mesos o 8 mesos per anar al dermatòleg, potser té un melanoma i resulta que és urgentíssim que el vegin ja, si va a Barna Clínic que li ofereixen a la mateixa guixeta, si vostè vol anar a Barna Clínic pagant, la setmana que ve té hora. Ja he acabat. No, però és que això és absolutament clar. Saber que a la mateixa guixeta et poden posar una llista d'espera o una altra. Això és doble llenguatge, doble entrada, això és una història. Ara, si vol parlar del senyor Guix, i si no, poden seguir debatint fins al punt i després Jo aprofitaré per clarificar una qüestió que genera molts dubtes. Per què hi ha llistes d'espera? És un problema d'oferta que l'equipament no té capacitat per respondre a tota la demanda de la ciutadania que està a la llista d'espera. No, si és que tots estan tancats a les dades. D'on ve el problema de la llista d'espera? Que no hi ha prou diners per finançar tota la demanda. El problema de llista d'espera no és d'oferta, no és de capacitat instal·lada, és de demanda. Llavors, el Toni fa una vocació que cadascú de vosaltres pot estar d'acord sobre que s'ha de gastar més en sanitat, que s'han de finançar millor els serveis sanitaris i que s'ha de pujar la pressió fiscal. Llavors, això és una qüestió estrictament ideològica que jo respeto molt i espero que no hagueu anticipat quina és la meva, perquè us portaríeu alguna sorpresa. Però el que no té lògica és que un prejudici ideològic, com és vull més sanitat pública, jo vull més educació superior, per suposat, vull que els professionals estiguin més ben pagats, per suposat, jo primer vull estar ben pagat, perquè estic a fart d'aguantar l'austeritat. Però després compto, haurem de pagar impostos, que la societat ho ha d'acceptar, i estem en una societat democràtica. La societat que m'ho apoyarà. De moment aquesta posició no està sent apoyada, perquè els si guanyen no són els del Toni. Segur que no sabeu si guanyen els meus, perquè dubto que sapigueu qui són els meus, per l'expressió que us he donat. Dubto que ho sapigueu. Però el que m'assembla és que no podem jugar, no us podem posar un barrer, on tècnicament, a vegades parlem del cost de producció i l'absentisme, etc., per després fer valer el nostre prejudici, que és que hi ha de gastar més en salut. Si jo vull fer el simpàtic a tots els professionals de la sanitat, diré això que tu dius, Toni, que quedaré tan panxo, però això no vol dir ni que tinguis la veritat, ni que tinguis el suport al darrere per molt que ara t'aplaudeixi. Ara passarem al torn de preguntes, poden fer les preguntes que vulguin. I primer començarà el senyor Joan Guix i si hi ha alguna pregunta. Sí, el debat que teníem, vostès sí, el debat... Sí, podrà contestar, és que si no, no acabarem mai. És únic que com som dos amb una posició més semblant. Hola, bona tarda, felicitats. Ens pot divertir Catalans Lliures per fer aquest acte, penso que està molt bé. Poder debatre que hi haurà diverses definicions, perquè al final el mainstream sempre es veu una cosa, no? Volia fer un parell de comentaris. En primer lloc, ara l'Antoni Barberà, tinc moltes coses apuntades, però seré breu. Sembla que comentava que era de Marea Blanca, no? De salut. Ens ha comentat una definició, el que passa que està confós. Al llegir-ho a Wikipedia, no sé si ho veieu, i és que el que ha donat vostè és el Congrés de Metges i Biòlegs de la Llengua Catalana,
i no és pas la de l'OMS, que la de l'OMS és que l'estat de complet benestar físic seré breu, així. L'estat de complet benestar físic, mental i social i no només de l'absència d'afeccions. Llavors jo li volia preguntar si aquesta és la de l'OMS real. Llavors és important utilitzar les definicions concretes i clares per no confondre el personal, perquè si no el que seria és marejada blanca en comptes de marea blanca. I llavors la pregunta és, vostè creu que el sistema comptable dels béns públics o de la gestió pública és més opac que el privat? Agafem diverses preguntes alhora. Estaven aquell senyor d'allà i aquella senyora, de moment, i si no ja farem més després. Sí, bueno, yo me siento un poco defraudado por el debate por una sencilla razón. El sistema de salud nuestro y también los países europeos comienza, como ha explicado bien John, a mediados del siglo pasado, después de la Segunda Guerra Mundial. Este es un sistema que ha quedado anticuado, es obsoleto, cumplía bien la actividad y la patología en esos momentos. La patología ha cambiado, la sociedad también, la economía. Necesitamos un sistema nuevo. A mí me hubiese gustado escuchar de ustedes qué reformas sugieren para la sanidad actual, qué cambios para mejorar. Sí, bona tarda. Bueno, una dedicació al senyor Casasnovas, no? A les seves afirmacions que ja en el seu moment vam escoltar. Jo soc treballadora de la sanitat pública des de fa 40 anys, un servei públic que me l'he cregut, que l'hem treballat, que hem intentat millorar-lo, que l'hem lluitat dia a dia i, bueno, ara ja he deixat de treballar, però seguim lluitant perquè millori. I és veritat que no tot el públic, en el concepte públic, tot funciona. Hi ha moltes coses a millorar. Una altra cosa és fer les crítiques per qüestionar el públic. El públic té moltes crítiques, moltes coses que s'han de millorar, segurament, però hem de mantenir, i per què és important, perquè el públic, la ciutadania també té el seu paper. La ciutadania pot entrar, la ciutadania pot exigir, perquè som part, perquè nosaltres som contribuents. I la possibilitat que tenim, que això és d'empoderament, parlem d'això, que el públic té altres mecanismes i camins que segurament, si no, haguessin públic, sistema públic. Però volia comentar una pregunta. Recordar, la veritat, que són preguntes, no són exposicions. Gràcies. Ha sigut conseller de l'escoltat aquí, conseller assessor de l'Àmbita d'Espanya. Vale, ¿y cree que esa de la gestión del Banco de España respecto a toda el tema de Bankia y todo lo que está pasando? No lo vull tornar a incidir en les tres coses. Es parla de titularitat, de provisió o de gestió. Si es parla de provisió pública, que fem a la Putma, que fem al Sant Pau, si fem compra d'aquest centre, expropiar...
Bueno, jo crec que hi ha moltes preguntes i ara estaran són nostres ponents i si hi ha temps farem més, són moltes. Sí, com vostè diu. Yo le he dicho que podría hacer la pregunta. Si quiere puede hacerla rápidamente. Mira, te la hago muy rápidamente. A ver, primero, el concepto que se tiene por parte de los ponentes es que la salud es un derecho y está sujeto en momentos a oscilaciones económicas y por lo tanto, en función de esto, se tiene que elaborar el decreto de los pacientes. Primera pregunta. Segunda pregunta. En su caso, como ya he oído hablar de un gráfico que he visto aquí por parte del doctor Casasnovas, donde se está planteando que hay enfermedades que deberían estar o no deberían estar o son provocadas por la propia patología del paciente o idiosincrasia del paciente, estos pacientes tienen que ser tratados necesaria y obligatoriamente en la sanidad pública y por lo tanto no entraríamos dentro del criterio de sanidad privada. Segunda pregunta. Y tercera pregunta, la puedo responder cualquiera. Y la tercera pregunta es la lista de espera. La lista de espera, y nosotros que llevamos el despacho en la licencia médica, estamos hartos de ver cómo se salta la lista de espera. Listas de espera perversas y listas de espera que tienen un derecho. Y paga y se sube a la lista de espera. Pero esto es conocido por todo el mundo. Entonces, ¿qué garantías y respeto se tiene que tener para que la lista de espera no se produzca en una lucha económica entre pudiente y no pudiente, persona de un barrio y persona que económicamente pueda, para que en un hospital de la CHUP pase por delante la gente que puede pagarlo y quien no puede pagarlo se puede pagar? Porque en otro caso lo que se está produciendo aquí es una discriminación económica y probablemente una discriminación social y una discriminación sanitaria. Quien tiene que esperarse, y esto estamos hartos de ver, quien tiene que esperarse porque tiene una patología de rodilla y tiene que esperarse porque no puede operarse y le dicen desde la sanidad pública, esperarse, si no pagas, no a la sanidad privada. Eso estamos hartos de verlo. Cuando eso pasa, ¿qué derecho se está conculcando? No hay un derecho a la igualdad en la Constitución. Por lo tanto, se está conculcando un derecho y por lo tanto eso tiene que cambiarse. Luego, por último, hay una selección de pacientes por la mutua y por las aseguradoras. Bueno, ha dicho que sería breve, por Sí, favor. y las aseguradoras están con la vigor hasta el año pasado, hasta que salió la ley del 2015. Estamos pagando la sanidad pública, Vale, se ha acabado. todos los gastos de las aseguradoras. Por favor. Soc un fervent partidari d'aquest modelisme del model de sistema nacional de salut. Beveridge, perdó. Què vol dir això? Vol dir que per mi són qüestions sine qua non a la cobertura universal, per tant, de tots els ciutadans del sexe pel fet de ser ciutadans, el ser gratuït en el moment de la prestació del servei perquè ja l'hem pagat abans, tota una sèrie de qüestions. El tema de que el financem a través dels impostos perquè és una forma de redistribució, si ha de ser per tots o hem de pagar per tots, em sembla lògic. Sí que hem d'afegir uns elements. He anat corrent per bastants qüestions, o sigui, el director d'hospitals, una mica de tots els papers dels pressupostos. I al final arribes a la conclusió que el del públic-privat evidentment és important, però el que és important és bona gestió o mala gestió. I bona gestió i mala gestió n'hi ha a totes les àrees. Centres públics que compleixen tots els conceptes de públic en la condició com a comunitat poden estar pèssimament gestionats i no funcionar correctament i viceversa. Què és importantíssim? Importantíssim al meu entendre, l'efectivitat i eficiència, que allò que fem funcioni i allò que fem sigui tenint en compte utilitzant diners públics amb el màxim rendiment possible, amb el mínim de costos. S'ha parlat també, vaig saltant una mica, el tema de, evidentment, la salut és un dret. Evidentment, els diners que recollim a través dels impostos tenen oscil·lacions a partir dels moviments econòmics que coneguem. El sistema públic de salut no està regida la distribució de fons segons mercat, és a dir, si tens més clients o menys, no per això tens menys o menys diners. És una decisió política. Si la decisió política és de posar més diners, significa
quedarà que altres parts del pastís l'hauran reduït al seu trosset i serà una decisió purament política. Però, efectivament, hi haurà menys fons i alguna part de tot el sistema del país se'n ressentirà més aviat pel distat. Tema llistes d'espera. Jo sempre he comparat el tema de llistes d'espera com si fos una aigüera. Acabo ja. Un lavabo, i el tema de les llistes d'espera és una aixeta que baixa aigua i un desaigua pel qual són. Si no volem que se'ns desbordi, això vol dir llistes d'espera importants, a sobre, o tenim un drenatge molt bo, i això vol dir un funcionament quiròfan funciona tot el temps, professional funciona tot el temps, i això és caix. Això és aposta política de finançament, però l'altre sistema, i també és importantíssim, és l'aixeta. És a dir, que el sistema faci allò que és necessari fer, que és adequat fer i que és eficient fer. Pensem que les comunicacions oscil·len, però hi ha un cert acord que un 30-40% del que es fa en el sistema, de les decisions que es prenen en el sistema sanitari, públic o privat, és igual, o no tenen demostració científica que serveixin per res, o clarament no serveixen per res. Posar-li una pròtesi de xolor a un senyor de 95 anys que pesa 150 quilos no és el que hem de fer. Primer hem de fer baixar de pes i després ja anirà a la llista d'espera. Per tant, és un balanç, és l'adequació, que allò que fem sigui el que hem de fer i que tinguem el drenatge adequat. Telegrames, ara ja dic per argumentar. Hi ha llistes d'espera. Les llistes d'espera es produeixen quan passa que efectivament el drenatge és petit i cada cop més estret i més petit, i això és perquè els serveis que haurien de drenar, estic parlant de la pública fonamentalment, evidentment quiròfans, proves complementàries, les llistes d'espera de proves complementàries, serveis, en definitiva, són excessivament petits i a més s'estan tancant. El que és tremendo és trobar a qualsevol hospital públic un servei d'urgències col·lapsat i plantes tancades. Es tanquen llits, sobretot quan aquesta paraula que no som escapers anar-me'n i en el metro pensar que no l'editen. Una de les condicions perquè alguna cosa canviï és l'atenció primària. L'atenció primària, i per tant aquí enganxo el tractament a urgències, serien les fórmules d'evitar aquestes llistes d'esperes inassumibles. De tota manera, hi ha una persona que s'ha manifestat clarament frustrada. Yo para el señor que se sintió frustrado, solo no le leo el decálogo, porque son 10 puntos, es muy largo. Pero en la María Blanca, esta es la versión en castellano, los determinantes de salud, la reversión de la actual tendencia medicalizadora, abusiva, garantizar el derecho de la salud universal sin exclusiones entre objetivo y financiado por impuestos progresivos, un plan de nacionalización de los servicios públicos de salud, un plan, no un decreto, pero sí una fórmula que permita efectivamente ir hacia ese objetivo. La transparencia, la equidad, el código ético, la universalidad y una evaluación independiente y control democrático. Voy acabando. Participación real del personal. Participación real no es un día que te expliquen cómo tratamos el cáncer de próstata. Fomentar el uso adecuado de los medicamentos y de las tecnologías. Hay una sobremedicalización iatrogénica, por otra parte. Es tremendo saber que el 14% de las patologías atendidas las hemos generado el propio sistema sanitario. Que somos involuntariamente los culpables de esta general. Por lo tanto, aquí, autocríticamente, y ahí, fijaos que aquí no hablamos de pública o privada, hablamos en la María Blanca de cómo evitar ese mal uso. Una atención primaria fuerte es fundamental porque es la inversión, curiosamente, la más barata con mayor productividad y mayor eficiencia y eficacia. Evitar los repagos, porque es efectivamente ese concepto de pagar lo repagado, evitar el concepto de lo gratis. No sé, cuando una tot gratis, però escolti, gratis no dona res. Gratis no dona res, ho he pagat, o no ho he pagat. La cosa ho està distribuint molt malament. Y finalmente, garantizar los derechos a las personas, los derechos son propios de un sistema. Esto es el decálogo. Bueno, pues por este decálogo algunos vamos a dejar los 4 temas que nos quedan. Vale, un segon torn de preguntes i primer la senyora que m'ha mirat el senyor Pedro de Mari que vaig dir però és normal això quan es
posen un tema que no agrada i no saben què hem de dir, que tiren un toque. I també per al tema de les reformes. Jo com a supermercado prolífico escribiendo, es tan fácil como poner el bloque y vale. Solo poniendo esto en la web, verán lo que es mi opinión sobre lo que ha hecho el Banco de España en la banca. Y en el tema de las reformas, ni le digo, como se le ocurra poner mi nombre y reformas sanitarias, iba a aborrecerme. Hoy me tocaba esto y por eso hemos gustado su perspectiva, pero no iba de reforma, sino al revés, iba de consolidación, como ha visto, no mover nada, porque ya estamos bien como está. El tema de listas de espera, ustedes han hecho un poco de truco. Solamente un segundo. Yo solamente quiero un poco pensar que la organización del evento tiene un coste y tenemos unos objetivos también. Sí, pero eso entonces nos gustaría por favor que se respetase el objetivo de la... Y eso es evidente por la discusión y por la satisfacción de las manifestaciones sociales. Yo creo que es el deber de técnicos, políticos, el dar direcciones y ver cómo se puede articular todo de una manera que pueda satisfacer la necesidad. Y eso es lo que esperaba de este debate, de que vamos a ver cómo está la sanidad primaria. Se ha hablado muchísimo de ello, pero ¿cómo se está articulando con la terciaria? Hay una desconexión total. Sí, no se preocupe que para por donde sea... Solamente quiero una idea, dos ideas de estas cruciales que pueden cambiar de cada uno de los ponentes. Esto es muy... a ver, un pim-pam-pum de este tipo, yo no sé si permiso del moderador. No, yo lo que quiero responder es al jurista que me ha comentado lo de las tergiversaciones de las listas de espera. En la CHU, si hay tergiversación de lista de espera, es porque no hay priorización transparente. Ha dicho usted que hay tergiversación, lo he dicho yo. Y por perversa. I que, per tant, el qui diu qui va davant i qui va després, les classes poders tenen moltes més possibilitats d'exercir influència per saltar-se la llista d'espera. Ho facin pagant, és del mal el menys. El que és inètic és que es faci la publicitat del professional públic. La señora que está ahí al final de todo. Sí, bien. Luego esa señora, y yo creo que es mejor así, porque si cogemos pocas preguntas, vamos más a las preguntas de verdad. Ara mateix que s'estava parlant sobre... Estos se han quedado muchas señoras. Ara mateix que s'estava parlant sobre les llistes d'espera. Jo penso que aquestes llistes d'espera han sortit d'un laboratori. Aleshores, algun dia o en aquest moment poden explicar com és que han sortit, perquè si una persona amb les dades que aporta la Generalitat fa un gràfic, veure que el sistema públic és el doble d'una llista d'espera quirúrgica que d'un consorci. Un consorci és públic de corporació dermoestètica, és públic l'aparell, perquè tot el que hi ha darrere no és públic, ni la gestió ni la resta. Això és perquè el senyor Casasnovas havia comentat allò, dígame algo que no sea que sigui privat. Bueno, la sanitat que està dient que és pública, hi ha un munt d'empreses privades. De fet, hi ha moltíssimes empreses parasitàries que estan guanyant moltíssim, no? I qui diu Bernardini, doncs diu Fresenius, Caplar, o sigui, el CEN, que pràcticament allò és públic, gestió el que porta i tota la resta són... La corporació dermostètica està finançada amb diner públic? És el que acaba de dir? Sí, és la paret. Però el consorci està mantingut íntegrament per diner públic i després hi ha una sèrie d'empreses parasitàries que sí que estan guanyant molt. O sigui que, per tant, no m'agrada aquest discurs. És que no m'agrada personalment, ja sé. Però també és... Un momentet, sisplau, deixa'm acabar. Aquest discurs és el mateix discurs que feia el senyor Boyer Ruiz. De dir, a la sanitat pública, doncs tot és públic. És una d'aquelles que som nosaltres. És que no és una conferència personal. Jo queria preguntar al senyor Guix, perquè ha dit que el tema, estem parlant dels models i ens estem basant en un model pròpiament hospitalari, que és el que ha predominat, no? I que aquest embut, que el diu,
si estigués una atenció primària ben forta, resolveria molts problemes de llistes d'espera, però moltíssim. Un còlic nefrític en un hospital poden ser 5 hores i en una atenció primària és mitja hora. Però se va tallar tot el tema de l'atenció continuada. Ara ha començat aquí a Barcelona, però a la resta del territori, nosaltres que estàvem fent aquesta atenció primària, atenció continuada, i que tenien a la població acostumada a que no tenien que anar a l'hospital, sinó que venien als centres de salut, això es va tallar. Jo aquí estic sentint només el tema hospital i m'ha agradat ara que parlàvem d'atenció primària, però no sé en aquest model quin pes té, que per mi crec que és molt important. Jo volia fer un tuit. Una de les solucions és invertir la piràmide de gastos. Ara està molt ficat en l'hospitalària i molt poc en primària. Si s'inverteix, automàticament en prevenció i en l'atenció primària redueix tant llistes d'espera com moltes altres coses, com el col·lapse d'urgències, provocat intencionadament. Això per una banda. Per l'altra banda, volia aclarir una cosa. Abans s'ha comentat el tema de la clínica de Vallès. Volia fer una punt. Es deixa de banda que la clínica de Vallès era de l'Aliança. Que l'Aliança, els seus gestors van tenir inclús d'anar a presó i que va tenir rescatats per 3 vegades amb diners públics. Que per posar-la en marxa es van gastar, es va deixar 40 milions d'euros a través de l'Institut Català de Finances que no s'han tornat en la vida. Que això es va vendre de forma anòmala a Capio i que després de Capio es va passar. El fet no és solament la perversitat de tot això, sinó que entre el diner que es va dir que es donava i el que costa el registre de contractes hi ha una diferència de més de 170 milions d'euros que encara ningú ha aclarit. Què tenim d'esperar? A que vingui la sindicatura de comptes dintre de 3-4 anys i ens digui tota la perversitat de tots els consorcis que hi ha? Només s'han de mirar els informes de la sindicatura de comptes per veure que vivim amb una sanitat completament parasitària. Tot el privat és parasitari. Ja està. Llavors, l'única pregunta que volia fer-vos és: vosaltres creieu que el sector privat podria sobreviure sense parasitar del públic? Les preguntes, per culpa de la gent que s'extén a temps, segurament no tindreu temps. Bueno, passa a respondre les preguntes. Anem a la ronda. També telegràficament. El company que abans, la definició que jo he donat és la de metges i biòlegs reunits de llengua catalana reunits per... perquè crec que ho has apuntat malament. No. Que no era la de Holmes, que era la de metges i biòlegs. Segur, perquè hi era, imagina't, dit això. Escolteu, jo sé que té 2 inputs per a 2 twitters. Us juro, molt senzill. Més recursos públics i, si són públics, destinats a serveis públics. Aquest és un. Repensem el sistema nacional de salut a mida de les persones de la ciutadania i capaços de reformar-lo en positiu. M'he passat el tuit, però en tot cas amb elements de qualitat. Hem parlat que la primària era una autèntica revolució, si permeteu, al tornar a pensar no només en primària comunitària, que és realment la fórmula més eficient de totes les delegacions. Els 2 tuits serien aquests. Primària, uno, lo público para lo público. Com la Bíblia, no se puede servir a 2 señores. O eso, o eso. I ja està, i no passa res. I tant amics, després a fer el cafè tots junts. Jo tinc gent molt amiga a les 2 ciutats. Jo, molt ràpidament, jo només cal que estem parlant del mateix sistema, el sistema de fer el Servei Nacional de Salut. La primària en realitat és un nivell dintre del sistema, com ho és la salut pública o l'especialitat, etc. Efectivament, el
una atenció primària que en realitat és un reflex de l'actuació especialitzada hospitalària. La major part dels professionals han estat formats en hospital i l'únic que fan és traduir. És el que crec que hauríem de fer amb la línia aquesta d'incrementar efectivitat i eficiència, canviar absolutament el model. Estem parlant en el moment actual d'atenció primària comunitària, no comunitària, sinó comunitària. Què vol dir això? Vol dir orientar a... Sabeu que hi ha tota una sèrie de factors socials i econòmics que són els que acaben influint realment, no pas les malalties, sobre la salut de les persones. Són els que en diem els determinants socials de la salut. Per cert, el 80% d'aquests factors que influeixen sobre la salut de les persones estan fora del sistema sanitari. Què implica l'atenció primària comunitària? Que siguem capaços de, des de les àrees bàsiques de salut, de les centres d'atenció primària, identificar quins són els determinants de salut que ens estan fallant i que estan provocant aquestes malalties per a través de l'actuació comunitària i interdisciplinària actuar retallant. Això equival a anar tancant l'aixeta d'aquestes llistes d'espera que estàvem dient. Tema de l'atenció continuada, aviam, quin és el problema? El tema de fons. El tema de fons és que tota persona que requereixi d'un professional sanitari el tingui de la forma més eficient, més ràpida, més breu i més efectiva. Si hem de tenir un centre d'atenció primària obert les 24 hores del dia perquè durant una setmana atengui 2 pacients per la nit, això és llançar els diners públics. El que hem de tenir és un sistema per aconseguir el que volem, que tinguin l'atenció d'un professional ràpida. Per tant, el tema no és continuïtat 24 hores, guàrdies, etc. El tema és que posem un professional amb el mitjà que sigui més eficient per donar l'actuació que sigui més efectiva. Jo no tinc Twitter, no faré tuits, el meu temps per ser el qual fer mal. La señora es primer. Si el dinero que se ha recortado en sanidad y en general en todos los estados de derecho, no se debe a que estamos pagando la deuda de los bancos, no se debe a eso. Todos los recortes que estamos sufriendo se debe a que estamos en una crisis generada por los bancos y estamos pagando primero el dinero en vez de dárselo a los ciudadanos. Se ha adelantado primero los bancos antes de los ciudadanos. Mi respuesta es no, y para no... luego se lo comento. ¿Perdón? No le contestó, se quiere derogar el decreto. A usted no le contestó. Si lo aboliría yo al decreto, es que yo no lo hubiera hecho en primer lugar. Es lo que quiero que se diga, aquí no diga mucho, pero... La sanitat és un dret, sí, és un dret. Per una altra del que dèiem de carregar sobre la sanitat pública es carrega molt, perquè sí que hi ha fundacions ONG carregant-se sobre la sanitat pública. Sí, hi són. Després, un altre tema. Endavant front, actualment, de la sanitat pública o la sanitat privada, no només garantia sempre la pública. A mi que molta gent que estic. Una dieta practicant de la recerca tenia ja previst de tot tractament d'infecció bronquial i d'entergia. Se li equivoca de tractament de recerca i se li allarga. A partir del dia 11 pagues 1.000 euros al mes. 1.000 euros. ¿Es obligación a la de Seus? No, llavors què passa? Que se'n van a la privada, han d'anar corrents a la brosi, perquè no tenen garantia de tractament. Tu també d'aquest tractor, farem aquell senyor d'allà que porta molta estona i s'ha acabat. A ver si... Si té alguna queixa, ja sap per qui parlar. Els seus companys que han estat aquí, ja ho Jo soc treballadora pública, Me gustaría conocer si en la sala hay alguien que no esté en favor de racionalizar la sanidad. Yo pienso que no. Con lo cual, si la sanidad no funciona bien, es cuestión del político de turno. Nada más. Significa esto que tal vez pongamos al zorro a guardar las gallinas y el negocio funciona, a lo mejor. Y una cuestión más, la cuestión de los dineros. Mira, el otro día escuchaba al señor David Elvira diciendo que no podía mejorar la sanidad. Vale, se acaba la pregunta. Es que claro, se acaba la pregunta, però si no li la deixen hablar. Després, ara, en 2 minuts amb aquesta contestació s'haurà acabat la conferència oficial, tenim vídeo i
urbà però demanaria, sisplau, una mica de respecte per parlar bé i, sisplau, una pregunta. Jo estic bastant en contra de la sanitat pública, que el sector públic no pren totes les innovacions que s'haurien de fer per fer front a les llistes d'espera, la caracterització del sector públic, dels metges i tal. Per exemple, la medicina preventiva, que és una cosa. El meu model seria la medicina preventiva més una capitalització personal. Això reduiria moltíssim els costos de la sanitat i més o menys l'accés és el mateix. Sí, és que el sector públic no frena aquestes situacions de digitalització que és l'aplicació de la nostra Hem de començar els concerts públics que no tenien tant de nivell, que no hi havia avantatge gràfic. I has dit que no hi havia gaire, no ho has especificat. Podries, si coneixes una especificació quantitativa de quants diners, com benefici hi ha hagut? En els concerts, dintre de les xarxes hospitalàries d'administració pública, el 60% de la despesa hospitalària està concertada. La primària no és. Però estem parlant de producció de centres que no tenen ànim de lucre. Sant Joan de Déu, etc. Deixeu, tot això no hi està. Pot haver-hi alguna peça amb fisioteràpia o amb alguna cosa, però això jo dubto que representi més del 3% de tot el pressupost de la salut pública. Per tant, no sé què feim focalitzar allà on no hi ha el problema. El problema el tenim com racionalitzar que dintre de la provisió pública, la producció concertada s'alinei pels incentius de la provisió pública. Això depèn pel sistema de pagament, pel sistema d'acreditació. Són coses més tècniques que són menys doloroses políticament. I per això, normalment, ens entrebancant cada vegada que hi ha un tema de debat molt preparat, qüestions que són ideològiques polítiques. El Toni vol que gastem més en sanitat pública. Jo no us diré el que penso sobre aquest tema, perquè cadascú té la seva opinió i la seva val tant com la nostra. Perquè ens hem de tenir el privilegi de sentar-nos aquí i subjugar les preguntes de la gent per fer el que és el nostre criteri. Però hi ha idees que costen vides, o sigui que no és tan ideològic, és una qüestió humana. I hi ha fundacions de donament de lucre que s'usen en bolsa i que tenen constructores i que a vegades no tenen el mateix, actualment tenen que lucre, no tenen el mateix. Igual que no tenen el mateix el que és EMAs, empreses associatives de caràcter lucratiu, això no és un model de gestió. És un model de gestió privada amb ànim lucratiu. Veiem aquí el debat, i ara acabarà Sí, tranquil, ja vaig ja. de la intervenció.